Bon dia, avui ensenyarem com instal·lar, no, com utilitzar un microscopi digital per USB a Chromebook. És molt fàcil, però primer tenim que fer una cosa molt important. Hem de fer... A veure, aquí, a Chrome, de normal, anem a opcions. No confundir amb aquestes opcions que tindrien que estar per aquí. No confundir-les. És les opcions del Chrome. No? Anem a Settings, jo ho tinc en anglès, i anem a Privacy and Security, baixem, Site Settings o opciones del sitio, baixem, a càmera. Tenim front càmera, li donem a USB càmera. No és molt complicat. I ja està. Ara, si obrim l'aplicació de la càmera, i li donem a canviar càmera, ens selecciona el microscopi digital, el meu pantaló, per exemple. I ja està, no hi ha més. És molt fàcil, és canviar una opció i ja estaria. Disfruteu del vostre microscopi i adeu.